A l'Essencial, treballem per promoure una pràctica clínica que eviti la realització de pràctiques que no aporten valor a la ciutadania. D'aquesta manera, ajudem a millorar la qualitat de l'atenció sanitària i la sostenibilitat del sistema sanitari, per assolir el màxim valor possible amb els recursos disponibles. Per aconseguir-ho, identifiquem pràctiques clíniques de poc valor, aquelles que no aporten beneficis per a la salut, ja sigui per la manca d'efectivitat o bé pels potencials riscos associats, i elaborem recomanacions basades en l'evidència científica més actual que posem a l'abast de la xarxa assistencial per tal d'evitar-les. Treballem conjuntament amb societats científiques, professionals sanitaris, plans directors del Departament de Salut, el CatSalut i el Consell Consultiu de Pacients de Catalunya. També elaborem recursos d'interès per a pacients i material de suport dirigit a professionals sanitaris per a fomentar una atenció basada en el valor. Amb la col·laboració del Departament de Salut i de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques i de la Salut de Catalunya i de Balears. Ens esforcem per transferir l'evidència científica a la pràctica clínica i contribuir així al benestar de tots i totes. Essencial. Afegim valor a la pràctica clínica.